Una trobada com aquesta de catequistes, què significa? És un lloc de trobada, és un lloc de formació, és un lloc molt vivencial també, no? Com heu enfocat el vostre taller? Jo penso que és una mica tot. De fet, ja el mateix nom ho diu, trobada vol dir que és un punt de reunió, un punt d'intercanvi, un punt on la gent s'explica també les seves experiències. Tot i que les realitats dels bisbats són diferents, a la pràctica, doncs parlem amb el mateix idioma, parlem de les mateixes coses. Això entenc que preparar el taller des d'un bisbat des d'un altre, doncs no té més importància. El fet és que nosaltres, per exemple, amb el taller que plantejàvem, com la vida del cristià, com plantegem a la catequesi, doncs el treball de valors, el treball de sentiments, de percepcions, respecte a com som com a cristians i com ho podem transmetre, doncs ho hem enfocat des de la nostra vivència personal, també des de la nostra realitat personal a la diòcesi, però que hem vist que era extrapolable perfectament doncs, a la resta de bisbats. També. Uh-huh. I les coses que han sortit han estat coses molt, molt comunes. I com es transmet aquesta experiència, aquesta visió del cristià als infants que tenen un esquema mental tan diferent del dels adults? A través de símbols, a través de... Clar, aquí és on hem intentat també donar eines i donar doncs, material per poder-ho fer de diferents maneres. El fet és de que amb la societat en la que vivim actualment, on tot és canviant i tan ràpidament canviant, sé que com a catequistes també ens hem d'integrar amb aquesta i ens hem d'adaptar també amb aquests canvis. Aleshores, poder plantejar d'una forma oberta doncs, el fet de que poder treballar doncs, a través de pel·lícules, pel·lícules que no necessàriament han de ser religioses, però sí amb un sentit doncs, del transcendent o de l'espiritualitat, per entendre'ns. No? I això vol dir que seran pel·lícules que poden arribar a ser interessants per l'infant, pel jove, però uh-huh. poder treballar uns valors doncs, que a nosaltres ens interessen. Pel·lícules, però també doncs, tallers tipus collage o tipus... Nosaltres havíem plantejat un taller de cuina, que ben bé no hem fet cuina, si ho hem fet amb plastilina, però la idea és de poder presentar diferents idees, diferents propostes que es poden arribar a utilitzar per fer la catequesi també doncs, més amena i treballar d'una forma més directa també doncs, aquests valors i aquestes vivències que ens interessa que els infants i joves també coneguin. Perquè en realitat el cervell, la percepció, la capacitat dels infants ha canviat molt. Uh-huh. Estem en un món superaudiovisual i amb molts inputs, no? Uh-huh. Jo crec, suposo, que això deu afectar directament a la manera d'explicar la catequesi. Uh-huh. És així? És així. Penso que sí. Tot i que continuem tenint un material doncs, molt catequètic i molt formal, el llibre de catequesi, els quatre quadernets, i que segueix una evolució doncs jo entenc que lògica dins d'aquest procés catequètic que plantegem, sí que és veritat que cada catequista també pot adaptar una mica a les necessitats del grup i a la realitat de cada grup. En un dels tallers, per exemple, ha sortit la idea del fet de que l'adolescent doncs, utilitza de forma constant el mòbil. Doncs, com utilitzem aquest mòbil també a la catequesi? El fet de poder consultar, poder, en un cas concret d'un debat, doncs, ens pot ajudar dins del debat el mòbil a buscar també informació concreta. Entenc que sí, i la nova tecnologia l'hem de poder integrar també dins d'aquest procés catequètic. No estic convençut.